Hola a tots i a totes. Fem som la classe de Nova Zelanda. Anem al col·le de l'Ans. Fem el bon dia. Cantem cançons. Mireu! Hola, som la classe de l'Aigua i fem el projecte a Mèxic. Estem buscant què animals hi ha a Mèxic. Iguana. Lloro. Un lleopard. Un mongi. Una balena. Una puma. Lo que les notícies. Adeu. Bon dia, som la classe de 5 i estem fent un projecte d'Austràlia per saber moltes coses. Què podem menjar a Austràlia? Què animals podem trobar a Austràlia? Per exemple, un cangur o el coal. Com podem arribar a Austràlia? Per exemple, primer en avió i després en tren. Què podem visitar a Austràlia? Quins esports podem fer a Austràlia? Per exemple, el surf. Fins aquí s'acaben les notícies. Adéu, gràcies. Bon dia a tothom. Som la classe de Xile. Jo sóc la Casey. Jo sóc la Lisa. I avui us volem explicar una notícia que havíem tingut el dijous 5 d'octubre. També va visitar el Centre d'Interpretació de Malvasia de Sitges. Nos van ensenyar que la malvasia se fa a pocs llocs perquè necessita un cuidat i un terreny molt especial per créixer. També va visitar les vinyes. I tot seguit hem netejat el bosquet que hi havia al costat i a la tarda hem anat a la biblioteca Roig i Reventós per agafar llibres per la nostra classe. Adeu. Bon dia, soc el Gil i la Sofia, de la classe de segon, i us volem explicar com vam celebrar Santa Tecla. Durant la setmana, tota l'escola es va preparar per la festa. Cada classe va assajar un ball de Santa Tecla. Els d'infantil van fer una masa de diables i els de primer el ball de panderetes. Nosaltres vam aprendre a ballar bastons. Els nens i nenes de tercer i quart van construir uns cabeçuts i els més grans de cinquè i sisè uns dracs molt divertits. També els nens i nenes d'infantil van visitar els cubanitos a l'espai festes. El dimecres, tota l'escola barrejats en grups de 4 a 6è vam estampar les nostres samarretes de diables. Quan va arribar el divendres, tots vam lluir les nostres samarretes i vam anar al pati a ballar i celebrar la festa.
Ens ho vam passar molt bé. Adeu. Bon dia, som l'Elba i l'Olivia de tercer. Aquest passat mes de setembre, els nens i nenes de tercer van fer uns cabassots espectaculars. Aquests cabassots els van fer per celebrar Santa Tecla. Va ser el dia 23 de setembre. Aquests cabassots es van fer amb caixes de cartró, paper, pintura i altres materials per decorar-los. Van quedar molt xulos i s'ho van passar molt bé. Un dia abans de Santa Tecla es van ajuntar tota l'escola a la pista del pati. Els nens i nenes de l'escola de I3 fins a 6è van fer la seva actuació. Els nens i nenes de tercer van ballar amb els cabassots juntament amb els companys i companyes de quart. Visca Santa Tecla! Bon dia, nens i nenes de l'escola Agnès de Sitges. Som l'Antonio I la Gala. Avui us parlarem del nen nou de la classe de quarta, el Pablo. El Pablo va néixer a França i estudiava a una escola que es diu l'Ildefonse Belair. Té una germana que va a primer. I què ens pots dir del Pablo, Antonio? Els seus pares van decidir canviar-ho d'escola perquè li agradava una miqueta més. I la coneixien perquè el seu pare és el professor de l'extraescolar de pintura. Com és el Pablo, Gala? El Pablo és el nostre company i és molt bona persona. Creiem que s'ha adaptat molt ràpid a l'escola i a la classe. I com és el Pablo, Antonio? Què li agrada fer? Doncs li agrada jugar màgic, dibuixar dinosaures i ser fantàstics. Ho fa genial. Esperem de tot cor que el Pablo estigui bé i li agradi aquesta nova escola. Li desitgem bon curs. Fins aquí les notícies d'inici de curs. Gràcies per escoltar-nos. Gràcies i fins aviat. Adeu! Bon dia! Som l'Ilim I el Jan. Aquest any també hem celebrat Santa Tecla a l'Escola Agnès de Sitges. Els i les alumnes de cicle mitjà hem fet uns capgrossos, però els altres cursos també han fet activitats relacionades amb la festa. El divendres 22 de setembre tota l'escola ens vam aplegar al pati. Van començar els d'infantil, que feien de diables amb unes carreteres que s'havien fet. Semblaven de veritat! A primer es van aprendre un ball de panderetes i a segon un bonic ball de bastons. Nosaltres, els de quart, juntament en tercer, vam fer una desfilada amb els capgrossos posats. Quan vam ballar estàvem molt nerviosos. Finalment, els i les alumnes de 5è i 6è van sortir amb uns dracs molt grans que havien fet i els nostres gegants. L'Agnès i en Bart van passejar per la pista i tothom deia «Foc a la bèstia!». Va ser un matí molt divertit. Fins aviat! Hola, som la classe 5è. El dijous 5 d'octubre de 2023 vam anar a l'auditori de l'Hotel Melià. Vam anar en autobús pel matí per veure una pel·lícula al Cinema Fantàstic. El títol de la pel·lícula es deia Toni Shelley i la llanterna màgica. El director de la pel·lícula es deia Philip Oshibach i l'encarregada de les fotografies es deia Denisa Buranova. La guionista es deia Joana Smarkova. Vam veure la pel·lícula en idioma txec. Ens va agradar molt la pel·lícula, però ens costava una mica d'entendre-ho perquè estava en un altre idioma. I els subtítols de baix anaven una mica ràpids, però tot i així ens va agradar molt. Va ser una bona experiència, perquè els nens i nenes van poder inaugurar el Festival Internacional del Cinema Fantàstic. També vam poder compartir aquests moments amb amics d'altres escoles. Per acabar, ens van donar una bossa de llaminadures que estaven boníssimes. I després vam anar al parc per esmorzar. Quan vam arribar a l'escola, vam comentar una mica la pel·lícula. Gràcies per la vostra atenció. Adeu. Hola, soc la Eva. I jo l'Àlex. La classe 6è durant els primers mesos de curs hem estat treballant l'elaboració de 5 tràilers.
El programa educatiu del Cinema Fantàstic ens va oferir participar en aquesta activitat. En aquest projecte ha participat tota la classe. Hem fet els següents trailers: a l'Assassí de les muntanyes, el bosc misteriós, a la biblioteca, el collaret perdut i el silenci del dimoni. Vam fer la preestrena al gimnàs amb una pantalla gegant que l'Àlex ens va muntar. El dijous 11 d'octubre vam estrenar els nostres tràilers a la platja de Sant Sebastià, formant part de la programació del Cinema Fantàstic d'enguany. Si voleu, ho podreu veure al nostre canal de YouTube, Agnès TV, i a les xarxes socials durant aquesta setmana. Hem pogut gaudir molt d'aquesta gran oportunitat. Adeu, fins la propera!